11 temporades després, el Terrassa té l'opció d'abandonar la tercera divisió i estrenar la nova segona divisió de la Federació Espanyola de Futbol. Serà el cinquè intent després de 4 fracassos. La temporada 2013-2014, el Linares va deixar fora l'equip de Miqui Carrillo en la primera eliminatòria. A l'Olímpic els terrassistes van perdre 0-1 i a Terres Andaluses només van empatar a 0. El segon intent va arribar a la temporada 2016-2017 amb Agustín Vaques, però el Terrassa també va caure a les primeres de canvi, aquest cop contra l'Ontinyent. Després d'un esperançador empat a 1 a València, la tornada va perdre per 0-1. Un any més tard va ser quan el Terrassa va estar més a prop de l'ascens, també amb nou tècnic, Cristian García. Aquest cop es va arribar fins a la segona eliminatòria. A la primera, el quadre terrassista va superar el Mar Menor, guanyant els dos partits, però en segona ronda el Terrassa va caure contra el Compostela. Tot i guanyar 2-0 a l'anada, un nefast partit de tornada a Galícia va capgirar l'eliminatòria. El quart intent va ser a Badalona l'any passat. Després de superar l'Europa en les semifinals del play-off, l'Hospitalet va apartar del somni el conjunt entrenat per Xevi Molís. Toca ara sí revertir la situació d'una vegada per totes i encomanar-se a l'esperit de Baracaldo quan el Terrassa va assolir l'ascens a segona.